Aquest any us capbussareu en un món submarí ple de màgia i d'aventures. Una història increïble d'amistat vertadera i de valentia. Un nen que ha estat rescatat per dofins torna a casa per buscar la seva mare. Aquí ho té, doncs. He trobat un amfibi humà. Per què no tinc cua, jo? Això és perquè no ets un dofí. Ho sabia. Ei, que s'ofegarà! Mama! Oh! Quin Senyor Pop? Doncs sí, sóc jo, però ja no sóc tan petit i feble com abans. La nana no podrà sobreviure sense aire. Llàstima que per culpa teva la teva mare s'hagi quedat atrapada sota aquella closca. Això és el món submarí. Promet-me que si mai la trobes, també serà la meva mare. Bola de neu, vine, mira això. Crec que tenim un problema. Em sap molt de greu, mama. El nen dofí. Estrena als cinemes el 30 de setembre.